Per primer cop, el passat dissabte 5 d'octubre, es van reunir els dos casals de la gent gran de Premià de Dalt per celebrar plegats el Dia Internacional de la Gent Gran a l'Espai Santana. L'acte estava organitzat pels dos casals, l'Associació de la Gent Gran de Premià de Dalt del nucli antic i el casal de gent gran del barri Santana, amb la col·laboració de l'Ajuntament. I va comptar amb l'assistència de 200 socis. Bueno, estem molt contents des de l'Ajuntament perquè és la primera vegada que les dues associacions es junten per celebrar el Dia Internacional de la Gent Gran, perquè encara que fèiem el dinar de germanor el dia que es farà aquest any, el dia 20 d'octubre, era un esdeveniment que ho feia l'Ajuntament. Ells col·laboraven, però ho feien. I en aquest cas serà al revés. Ells són els organitzadors i nosaltres hem col·laborat una mica. Es va iniciar amb els parlaments de les presidentes dels casals, la regidora de Gent Gran i Envelliment Actiu, Isabel Sola, i l'alcalde, Josep Triadó. Va continuar amb la lectura del manifest dedicat a la gent gran, un espectacle de playbacks a càrrec dels dos casals, un berenar i un ball. Tenim una il·lusió molt gran de que això surti bé, perquè és la primera vegada que ho fem, i a més ho fem els dos casals units. És la primera, com se diu, espectacle. Sí. És el primer toma de contacte per aconseguir fer les coses en conjunt. Llavors es fa molta il·lusió i, com veieu, hem posat tot l'interès i tota la il·lusió del món perquè sigui possible. Esperem que això continuï i, sobretot, el que desitgem, sobretot, és que la gent gran d'aquest poble i de tot el món, si pot ser, ja vaig, pues que tingui un lloc per ser feliç, per disfrutar i per, bueno, pues per el que pot fer la gent gran, que té tot el temps lliure del món. El Dia Internacional de la Gent Gran es va fixar el dia 1 d'octubre per l'Assemblea General de les Nacions Unides l'any 1990. La comunitat internacional va instar d'aquesta manera a reflexionar sobre els reptes socials i polítics que suposa l'envelliment demogràfic i proposa vetllar per una vellesa digna i segura. Institucions i associacions estan convidades a adherir-se a aquesta commemoració i a involucrar-se al desenvolupament d'una societat apta per totes les edats. La finalitat d'aquesta jornada festiva i alhora reivindicativa és fer que les persones grans en siguin les veritables protagonistes i el centre d'interès, així com promoure accions encaminades a un envelliment actiu.